Aquest és el cas d'un pacient que ens van comentar els companys de cirurgia maxilofacial i vam arribar al diagnòstic de que aquest pacient presentava una tumoració intraorbitària. Aleshores es tractava d'un problema complex que necessitava un abordatge multidisciplinar en el que interveníem els cirurgians maxilofacials, nosaltres, que som l'equip de neurocirurgia, i els otorrinolaringòlegs. Quan van venir, nosaltres ens van explicar el cas, vam veure que era molt interessant. A partir de les imatges del TAC que teníem, vam anar marcant tot el tumor, vam poder fer la reconstrucció 3D i a partir d'aquí vam validar quina era la millor manera de presentar-ho. Com veieu, vam decidir fer servir un parell de materials, un dels quals és un material transparent i un altre material de color, vam decidir el color negre per un tema de facilitat de materials, per poder diferenciar les estructures. El fet de treballar passar d'un pla bidimensional a un plànol 3D, volumètric, ens va ajudar molt a aclarir certa localització del tumor que amb una realització 2D és una mica més complexa. Va ser molt útil perquè ens va permetre canviar l'estratègia quirúrgica buscant el diàmetre major del tumor. Aquest model ens ha ajudat molt a planificar la cirurgia i podem dir ara que el resultat de l'exèrisi ha estat molt satisfactori.